que per primera vegada puc dir que tot allò que amenaçava sembla que passarà tal cosa, diuen que si la situació no millora passarà això, ja està passant. És a dir, que jo crec que aquesta vegada, per un cantó, hi ha la certesa, l'IPCC ens ho ha explicat en el darrer comunicat, que és posterior al llibre, per tant, per això no el recull, que la situació és gravíssima i, tot i així, els diferents governs del món, malgrat que es reuneixen, doncs van posant pegats, petits pegats que no acaben de funcionar. Llavors, aquesta era una de les motivacions. L'altra, veure que, una cosa que sovint també se'ns escapa, veure que el medi ambient té relacions amb moltíssimes coses, amb la política, amb l'economia, amb la religió, i després altres aspectes marginals, sobretot que tenen a veure, marginals al llibre, però que tenen molt a veure amb aquesta problemàtica. Com sempre faig un èmfasi especial en l'oceà, que és una mica el meu àmbit, parlo dels aspectes ètics de la recerca en medi ambient i altres aspectes que, això, que en total penso que complementen una mica aquesta visió que convé donar. No sóc l'únic que escriu i més d'una vegada sobre medi ambient, la qual cosa vol dir que qui sigui que llegeix aquests llibres no en fa massa cas si és que té la possibilitat, com a governant, com a gestor del medi ambient o del que sigui, de fer-ne cas. No? Per tant, jo crec que aquesta és una mica un altre intent de dir la situació és molt greu, feu el favor de prendre mesures. És una mica decebedor veure que una vintena d'experts en camps diferents del medi ambient, doncs, naturalistes, ecòlegs, geòlegs, etc., s'esforcen per estudiar les lleis que ens porten, per dir que aquesta llei està molt bé, però seria millor ampliar l'espai o el capítol tal, falta qual cosa. I després d'aquesta feina, mal pagada, per cert, se'ns diu, doncs, no en fem cas, o fem cas només d'un apartat i l'altre ja vindrà més endavant, i de vegades aquestes coses no venen més endavant. En els reglaments corresponents n'hi ha alguns que fa dècades que s'arrosseguen. No? El problema del medi ambient és també, sobretot, un problema econòmic, social, de model, de desenvolupament. No és de medi ambient només. No? Doncs bé, jo diria que això és el que falta a casa nostra, i arreu del món. No? Hi ha molt pocs països que es puguin dir que són sostenibles perquè el problema els problemes ambientals, que són molts, intenta resoldre'ls resolent també els problemes socials, econòmics de la seva gent. No? I això no es fa. Hi ha uns interessos creats enormes, els grans lobbies industrials, del petroli, dels transports, del que sigui, i sobretot aquesta situació que comencem a veure, que té la contrapartida positiva, per dir-ho així, del que estem fent amb els migrants d'Ucraïna, que els acollim molt bé, però resulta que hi ha migrants climàtics, polítics, del que sigui, de la resta del món, que no els acceptem, o que passen les mil i una, o que moren ofegats, o allà on sigui. Bé, doncs això jo diria que és només l'aperitiu del que ens passarà si la situació segueix tan complicada. Passaran certes coses, ens hi han d'adaptar. Acabo de llegir, no fa pas massa, un llibre de Kim Stanley Robinson, que és Nova York 2130, em penso que 2132, i doncs, el que passa en el llibre és que el mar ha pujat uns quants metres, tot Manhattan està cobert, i els gratacels, doncs, només són habitables des del pis 6 o 7 cap amunt, no? I els baixos tots inundats. Bé, doncs, tota la trama, que és molt interessant, d'altra banda, gira en un món que la gent s'hi adapta, que és així, que el govern dels Estats Units ja no està a Washington perquè les condicions són terribles, el calor que fa allà, doncs, està molt augmentat, han d'anar els governants a Denver, a l'altra part del país. Bé, és igual, en tot cas,
això és ciència-ficció o és una projecció del que ens passarà, del que ens està passant ja, no? En algunes d'aquestes illes, en el cas de Bangladesh que comentava, és la solució que tenen, no tenen altra solució que aquesta, o la migració a altres llocs. Canviar de manera de fer, i si ho hem fet durant la pandèmia, perquè ens hi han obligat, perquè no teníem més remei, i ja veurem si això encara durarà, si s'ha fet durant l'última Guerra Mundial, per exemple, perquè la situació era molt dura, la situació actual pel que fa al medi ambient i el canvi climàtic és del mateix estil, és molt dura. I durant la guerra no s'hi valia que els dirigents dels diferents països diguessin hauríeu d'anar al front a combatre, no? Les dones potser haurien d'anar a les fàbriques ja que els homes estan al front, sinó que per llei s'obligava a fer tal cosa. Això aquí no ho fem, no ho sabem fer, no ho volem fer, tenim por de fer-ho. Doncs jo crec que és l'única solució. Adonar-nos que la situació és tan greu, però tan greu, que no hi ha manera de resoldre com no sigui amb un govern dels diferents països i de l'Estat i del món sencer forts, no? Clar, de fet, això ja, naturalment, Ramon Margalef va ser el meu mestre en molts aspectes, però ja ho deia en articles seus dels anys 60 i 70. Els països rics creixen des del punt de vista demogràfic molt poc, el cas de Catalunya, d'Espanya, és un exemple, no? Tenim menys descendents dels que caldria per mantenir la població, no perquè s'augmentés, però en canvi creixen moltíssim amb ús de recursos, amb energia, no? I els països pobres fan al revés, creixen molt poc en ús d'energia, perquè no poden, perquè no tenen diners, etc., i en canvi creixen moltíssim demogràficament. Bé, doncs alguna cosa hi ha que falla aquí. Si volem un món just per tots, és a dir, que els països pobres tinguin accés a tot el que nosaltres tenim, transport, televisió, aliments, aigua neta, etc., etc., doncs segurament també caldrà que el creixement demogràfic excessiu, enorme que tenen i que no es pot mantenir, es pugui regular d'alguna manera. No només a la Mediterrània, en general, no? En un cert moment històric de fa uns 5 milions d'anys, la Mediterrània es va dessecar gairebé totalment. I va tornar a entrar aigua per Gibraltar i per altres llocs, i bueno, s'ha recuperat prou bé, és un dels hotspots, dels punts calents de biodiversitat del món, de manera que si deixem de pescar perquè no hi ha peix o perquè la nostra espècie se'n va a pescar en una altra part o senzillament perquè desapareixem nosaltres, això es recuperarà, sense cap mena de dubte. El problema és que es recuperarà quan ja no hi serem o quan serem quatre gats i si la situació econòmica, social i bèl·lica, per què no dir-ho, es complica, no? El fet de que un dels efectes de la pujada del nivell del mar sigui la pèrdua de sorra de les platges, ja ho deien fa temps els experts i aquests dies ho estem veient. No només al Maresme, sinó a tot arreu, el mar s'emporta, però una tempesta s'emporta la sorra i no sempre és fàcil per un cantó que es recuperi normalment, perquè els rius porten menys sediments, perquè porten menys aigua, etc., perquè és un dels efectes també de que hi hagi sequera, de que plogui poc, sinó pel fet de que quan retrocedeix, quan el mar puja i la línia de costa retrocedeix, ja no troba sorra, troba roques o troba maresmes, o troba que sigui, generar platges és molt complicat. La tenen, aquest és el cas, no? I jo defenso que el governant ha de fer cas el que calgui
dels científics dels diferents àmbits, eh? Però ha de governar, ha de ser ell que es mulli. A partir de la informació que tinc sobre tots aquests aspectes, em diuen 2, 4, 5, però jo faig 10 perquè és el que puc fer i resumeixo les diferents coses. No? Això no sempre passa. De vegades passa i t'ho fan creure, però no és així. En aquest sentit, soc molt, molt crític amb la classe governant, no la nostra, no, sinó en general, a tot arreu. Quan hi ha eleccions, ho hem vist aquests dies a França, i encara ho veurem, no? Es té en compte moltíssimes coses, menys, o potser només secundàriament, les que tenen a veure amb el medi ambient i les que ens afectaran més clarament. Efectivament, és el que deia quan parlava de que el pagès és qui més entén com ha de cuidar del seu camp, del seu bosc, del que sigui, perquè l'any següent i els altres segueixi donant els fruits que necessita. Això és el que fan els masovers que cuiden la finca de l'amo. No? Aquí l'amo no se sap qui és, som tots, però hauríem de ser masovers, per tant, no anar més enllà del que el territori, el terreny, el mar, les muntanyes permeten. I això no ho fem. Personalment, no dic que no es faci, però com a espècie, com a conjunt, com a societat mundial, això no ho fem. I així ens va. Aquest és el gran problema. Cal que siguem masovers del món perquè això no passi. I aviam si en un futur no massa llunyà això ho podem fer.